Hola artistes, us presentem el tercer tutorial del Medibank. Avui presentem un tutorial per mostrar-vos com ho podem fer per esborrar el fons d'una imatge i així poder transformar-la o retocar-la. Acompanyeu-me. Primer de tot haurem d'obrir la imatge, i en aquest cas agafarem una imatge amb el fons blanc. Així ens serà més senzill de poder esborrar el fons. De totes maneres veureu que ens surten alguns problemes. Seleccionem la zona que ens interessa i al menú d'editar retallem i ens quedem només amb aquella part que ens interessa. Fixeu-vos que ens ha sortit una mica de brutícia, però ho podem refer. Bé, ara el que necessitarem serà una capa de contrast per saber exactament què és el que estem borrant. Per fer-ho, fem una capa nova, la posem a sota i la omplim d'un color intens. D'aquesta manera, quan traiem el blanc de la imatge, veurem exactament si hem tingut èxit o no. Fixeu-vos que aquí tenim 10% de tolerància i ampliarem un píxel a la nostra selecció. Cliquem amb el pot de pintura, amb el canal alfa apretat, sobre el blanc i se'ns esborra perfectament el fons. Si fem un zoom veurem que hi ha zones que ens han quedat brutes, però això ho podem solucionar amb el pinzell fent-lo petit de la mida que necessitem per polir les àrees on hem tingut algun problema. Em desplaço per la imatge apretant l'espai, però ho podem fer pel desliçador o ho podem fer des del navegador. Bé, penso que aquesta imatge ha quedat prou neta i la podem utilitzar per fer els nostres dibuixos. Anem a veure a tamany complet. Perfecte. Doncs ara sí, ja tenim la imatge neta i la podem desar, si la volem així transparent, la podem desar amb format, en format PNG. Sobretot recordeu que per guardar transparències el format ha de ser PNG. Prova 1. En aquest cas, li diem que sí a tot, PNG transparent, OK. Què podríem fer amb aquesta imatge? Per exemple, podríem ampliar una miqueta el que seria el tamany de l'espai, en aquest cas podria ser 400 píxels, amb la imatge centrada, OK? I això ens amplia una miqueta el fons, i ara li podríem afegir alguns altres elements per transformar aquesta imatge. Per exemple, podríem carregar les ales d'una papallona. En aquest cas ens ha obert un altre document. El que volem és seleccionar aquesta part i posar-li en el nostre arxiu de prova 1. Per tant, podem fer exactament el mateix. Amb el canal alfa i el pot de pintura podem esborrar el blanc. Podríem seguir esborrant per treure tot allò que ens molesta de la imatge. Per exemple, podríem fer el pinzell més gran i esborrar la papallona. Fins i tot esborrar l'altra ala perquè no la necessitem. Seleccionem l'ala, ja sabem com fer-ho, podem fer-ho amb el llaç. La copiem, edició, copiar, i ens n'anem aquí i edició, enganxar. Molt bé, ara l'hauríem de transformar per escalar-la i per rotar-la. D'acord? La posem, per exemple, d'aquesta mida i la deixem darrere del nino. Molt bé. Si volem duplicar la capa, podríem anar a la capa, duplicar o fer Ctrl+J i ara mateix tenim dues capes, fixeu-vos. El que passa que una és a sobre de l'altra, per tant, el que haurem de fer és moure-la, veieu? I també girar-la. Amb el Ctrl+T per transformar, la girem i ja tenim l'altra capa al seu lloc. Molt bé, ja tenim les dues ales. Si volguéssim combinar aquestes dues capes, ho podríem fer de la següent manera. Amb el botó dret ens diu que ho juntem en una carpeta o bé podríem agafar i combinar les capes,
combinar cap a baix amb Ctrl-E, perquè ens en recordem, podríem fer Ctrl-E d'enganxar des de la capa superior, pam, i ara se'ns ha transformat en una sola capa. I ara podríem polir una miqueta aquestes ales, integrant una mica la imatge. Li posarem una capa entremig, que serà ombra. Serà l'ombra, i la podem fer amb un aerògraf, que ens deixarà difuminats als voltants d'aquesta capa. Hem de posar-hi un color, per exemple, en negre, i a veure si ens ho permet. Anem al pinzell, tenim un pinzell massa gran, el fem una miqueta més petit i fixeu-vos que el que farà és fer una ombra darrere de la primera capa i per sobre de la segona. Així el que farà és que ens ajudarà a integrar les dues imatges, les dues parts de la imatge. Si ens ha quedat molt intensa, li podem baixar una mica l'opacitat i així tindríem el nostre personatge. Què ens pot haver passat també? Doncs que ens haguéssim passat amb l'ombra, com en aquest cas, fixeu-vos. Posarem una miqueta més fosc perquè es vegi bé i fixeu-vos que aquí jo m'he passat. Si vull que l'ombra afecti només els píxels que estan pintats en la capa inferior, li dic en aquesta capa que sigui una capa de recorte. El que em fa és pinta sobre els píxels de la capa inferior. De tal manera que jo podria estar fent ombra i quan retallo em queda només l'ombra aplicada a la capa inferior. D'acord? Aquesta ombra que m'ha quedat molt malament i la reprenc. Bé, i això seria tot. Aquesta és la manera més senzilla de combinar imatges amb capes i de retocar una fotografia per integrar-la i crear els nostres dissenys. Espero que us hagi agradat. Ens veiem en el proper tutorial.